Només hi ha una història que respon les preguntes més importants de la vida i li dona un sentit durador de propòsit i significat. Aquesta és la història que inspira totes les demés històries. És la història veritable que ens defineix a cadascun de nosaltres. Aquesta és la història. Com va començar tot? Com totes les històries, aquesta comença pel principi, amb l'autor, que és Déu. Ell va crear tot mitjançant la seva paraula. Amb una paraula aparegueren les galàxies, les estrelles i els planetes. La Terra va ser dissenyada perquè la vida florís. Tot el que Déu va fer va ser gloriosament bo i impressionantment perfecte. El més destacable de la creació foren el primer home i la primera dona, Adam i Eva. Déu va confiar tot allò que ell va crear als seus estimats fills, donant-los només una norma: no havien de menjar del fruit d'un arbre específic. Ells vivien en obediència amorosa, lluant a Déu com a pare celestial i gaudint de perfecta harmonia amb la creació, l'un amb l'altre i amb Déu. Tenint en compte el nostre món d'avui, és obvi que la pau perfecta no va durar. El caos, les guerres, les malalties, els problemes... Cadascú de nosaltres en té la seva part. Què va sortir malament? Tot va començar quan un àngel caigut anomenat Satanàs es va posar gelós de Déu i va decidir arruïnar la perfecció de la seva creació. Satanàs prengué la forma d'una serp i va temptar Adam i Eva perquè posessin en dubte la bondat de Déu i es rebel·lessin contra la seva única norma. En desobediència, ells van menjar la fruita i la pau va arribar al seu fi, donant pas al pecat i la mort, els quals encara ens tormenten avui. Si som honestos, som molt semblants a Adam i Eva. Tots nosaltres ens rebel·lem contra el nostre Pare Celestial, carregant els nostres cors amb temor, culpa i vergonya. Els nostres cossos estan afligits amb malalties, afeccions i mort. La Terra està afligida per les tempestes, les calamitats i els desastres. Pitjor encara, el pecat ens ha separat de Déu i ha causat una divisió permanent, una separació horrorosa, anomenada infern. La conseqüència del pecat ha estat catastròfica. És ineludible i no hi ha manera d'arreglar-ho, deixant-nos tots nosaltres fent-nos la pregunta: hi ha alguna esperança? L'amor que va moure Déu a crear-nos també el va moure a enviar-nos un Salvador, qui de nou arreglaria totes les coses. Amb el pas dels segles, Déu va compartir els detalls exactes de la vinguda del Salvador, el naixement, la vida i la mort. Totes les coses a la Bíblia assenyalen aquest Salvador. Fa gairebé 2.000 anys, Jesús va venir a la Terra com a Déu, el Fill, per complir la promesa. Ell va néixer miraculosament, ja que la seva mare era una verge. Igual que nosaltres, Jesús va créixer i va experimentar la vida a la Terra. Però a diferència de nosaltres, Jesús mai va pecar i sempre va obeir al Pare. Quan Jesús tenia aproximadament 30 anys, va començar a ensenyar a tot Israel, assenyalant a la gent el regne de Déu i realitzant molts miracles. Després d'uns anys, va ser acusat injustament i condemnat a una mort agonitzant a la creu. Jesús amorosament va lliurar la seva vida perfecta per pagar pels pecats de la humanitat. Va morir una mort perfecta, prenent el nostre lloc. L'innocent pels culpables. Però la tomba no va poder retenir Jesús. 3 dies més tard, Déu el va portar de nou a la vida. Jesús va vèncer el pecat al morir a la creu i va vèncer la mort al ressuscitar d'entre els morts. Avui, Jesús està assegut a la dreta de Déu com a rei i jutge sobre tota la creació. Aquesta és la història del rescat del qual Déu n'ha estat l'autor. Ell ens convida a través del penediment i la fe perquè fem de la seva història de rescat l'única en què confiem i de la qual visquem. Quan ho fem, totes les coses canvien. I ara, què té el futur per nosaltres? Per a tot aquell que només confia en Jesús per al rescat, Déu ha promès restaurar el seu cor i alliberar-lo del pecat que el manté presoner. Perquè Déu és amorós, amable, misericordiós, perdonador, compassiu i fidel. Déu també va prometre fer totes les coses noves. Un dia hi haurà un cel nou, una terra nova, per sempre lliures del pecat. Tot el que causi dolor i tristesa se n'anirà. Déu també va prometre estar amb nosaltres per sempre. Des del moment en què confies en Jesús, la teva relació amb Déu és restaurada, perquè Jesús ha tret la divisió causada pel pecat. Arribar a conèixer aquest Déu que és tot amor
comença avui i continuarà per sempre. Perquè la història de Déu mai no acaba. Pots fer de la història de Déu la fundació de la teva vida, fins i tot en aquest moment, a través de les accions següents. Admetent la teva necessitat pel rescat de Déu, demanant el perdó pel teu pecat, confiant en Jesús perquè et rescati, i seguint a Jesús en la fe a partir d'aquest moment. Aquesta és la història de Déu. I tu, en faries d'aquesta la teva història? Si tens interès i en vols saber més, senta't lliure de contactar amb el número que apareix en pantalla. Estarem encantats de conversar amb tu. T'esperem.